vocabulari, ortografia, exàmens de la Junta, pobles, gent, cuina i moltes més coses en www.praticavalenciano.es. Aliments, primera part. Les mores. El meló, dolor. Les maduixes. El litxi. Les cireres. Les clatassancs. Les peres. La papaya. La tòfona. Els espinacs. La poma. El kiwi. El raïm. El perelló. La mandarina. La tomaca o tomata. La safanòria. La ceba. La carabassa. La llima o llimó. L'all. La pruna. El mango. El plátano. L'albergínia o l'albergina. La pebrera. La creïlla. La carxofa. Les faves. La floricol. Els alls tendres. El pèsol. L'amanida o l'ensalada.
les bajoques, l'oliva, el caqui,